vaig a fer un discurs. Perdona. Ja. Només en la meva persona és on resideix el poder sobirà, basat en l'esperit de consell, justícia i raó. És a mi a qui deuen els cortesans la seva existència. La seva autoritat només resideix en mi i no pot tornar-se mai en contra meu. Joan, què dius? Només a mi pertany el poder legislatiu. L'ordre públic emana de mi i els drets i interessos de la nació estan units necessàriament al meu. Joan, me fas passar pena. Què t'apareix? És un discurs del rei absolutista francès, Lluís XV, a París. I tan absolutista. Jo, meu, mi... Sí. Però no entenc què fas. Ah, no, res, volia comprovar que se sent un quan té tant de poder, però... Escolteu, preu atenció a unes paraules que deien a París uns anys més tard. També, molt interessants. Els homes neixen i romanen lliures, iguals en drets. L'objecte de tota associació política és la conservació dels drets naturals imprescriptibles de l'home. El principi de tota sobirania resideix en la nació. Declaració dels drets de l'home i del ciutadà, l'agost de 1789. Què t'apareix? Quin canvi, no? Sí, idees com aquestes van començar a sortir i a circular per Europa a final del segle XVIII. El poder sobiranista absolut anava acabant i començava el poder del poble. No a les Illes Balears. A finals del segle XVIII vivien sota el regnat de Carles IV. Cert, però les coses havien de canviar. Bé, una mica a poc, però varen canviar. Som a l'any 1789. Què? No vos sona? Arriba la revolució! Tout à la Bastille. Arrive la liberté, la fraternité et l'égalité. Et la guillotine. Cert. Les coses començaven a canviar. I van canviar, i molt. Començam. Avui sabrem com les Illes Balears visqueren un dels canvis més profuns de la societat europea. L'estructura estamental d'origen feudal s'esgotava, arribava a la fi de l'antic règim i el pas a la societat liberal i capitalista. Després de la Revolució Francesa, Napoleó practicava l'imperialisme i envaïa el territori espanyol. Feia la guerra, segons ell, en nom de la llibertat. Sabrem quin paper tengueren les Illes Balears a la Guerra del Francès i què hi feien milers de soldats francesos a Cabrera. L'efecte de les desamortitzacions i l'alçament carlí conegut com la Llorençada. Avui, a la increïble història de les Illes Balears. Som a la possessió de Raixa, a Bunyola. A través d'aquesta finca podem explicar bona part de la història de les Illes Balears. Era una antiga alqueria, una explotació islàmica i durant l'edat mitjana va pertànyer a una família de la noblesa mallorquina. La vida transcorria com a d'altres possessions mallorquines, al voltant de l'explotació agrícola. Hi havia l'amo i els pagesos que treballaven la terra, mentre aquests senyors vivien a Palma i s'enduien tots els beneficis. Molt espavilats, ells, eh? Els senyors eren els propietaris, per això es quedaven les rendes que donava la terra. Estava organitzat així. La societat feudal i estamental funcionà durant segles. Un pertanyia a un estament per naixement. Eres noble i gaudies dels privilegis, o eres del poble i tot acaba a pagar. Però aviat les coses canviarien. L'antic règim funcionava en base als drets d'origen feudal. La riquesa es repartia entre els reis, la noblesa i el clergat. L'organització política s'articulava al voltant d'un monarca. El rei encarnava el poder. Des de finals del segle XIV, la forma de poder era l'absolutisme. El rei no tenia cap limitació. Ni les seves pròpies lleis ni cap persona podien posar en dubte les seves decisions. I es creia que el seu poder era d'origen diví. A l'antic règim, l'economia era bàsicament rural, encara que el comerç i la indústria cada vegada eren més importants.
Al llarg del segle XVIII, la població de tota Europa cresqué considerablement. Va passar a ser gairebé el doble. Les tècniques agrícoles havien millorat i ja no es patien tantes pestes ni epidèmies. Les coses canviaven també en l'economia. Com que hi havia més població, hi havia més activitat al camp i a les fàbriques. Es produïa més i l'economia es renovava. Va créixer el comerç i l'activitat manufacturera. La nova classe ascendent, la burgesia, propietària de vaixells i de fàbriques, volia accedir als organismes polítics, però les antigues estructures no li ho permetien. El 1789, la Revolució Francesa va rompre aquesta estructura i obrir les portes de l'Estat liberal. Una nova organització política en què l'Estat garantia la llibertat individual, la propietat privada i el mercat lliure. Ja vivien prou bé els nobles ja, eh? El nou estat liberal va posar fi als privilegis de l'antic règim i va establir la igualtat jurídica. Tothom neix en els mateixos drets. Però no és cert que a partir d'aleshores tothom fos igual. Cert, però l'estat donava les condicions per la igualtat. Teòricament, tothom tenia els mateixos drets, tothom era lliure. Aquesta és una de les tres condicions de la revolució, la llibertat, naturalment. Te'n deixes dues. Llibertat, igualtat, fraternitat. No. Liberté, égalité et fraternité. Ah. Sí, sí, com diguis. Però, mem, què vol dir fraternité? Fraternitat. Sí, bé, però què vol dir? Vull dir, hi ha l'amor fraternal, el fraternalisme, les fraternitats de l'Església... Això no és cap definició, Joan. Saps? Crec que entre tu i jo hi ha una certa fraternitat. Ah, ho entens ara? Ah, d'això nostre en dius fraternitat. I, a més, reconeix que no saps què vol dir. Sí que ho sé, però és que ho tenc a la punta de la llengua. La fraternitat, sentiment d'amor i unió entre germans o iguals, és una de les idees més estimades pels il·lustrats, els pensadors europeus, sobretot francesos i britànics, que ja en el segle XVIII propugnaren l'imperi de l'error. La il·lustració va ser un moviment cultural que defensava la igualtat de les persones. Els il·lustrats criticaven els poders establerts i creien que el poder s'havia de limitar i equilibrar separant-lo entre el legislatiu, l'executiu i el judicial. És a dir, separant els qui elaboren les lleis, els qui les apliquen i els qui jutgen si s'estan complint o no. Els il·lustrats es basaven en la igualtat i la tolerància i creien que hi havia d'haver un pacte entre governants i governats. Per ells, la felicitat i la resposta a tots els problemes de la humanitat era el coneixement. En base al coneixement i la raó, s'arribaria al progrés. Les idees dels il·lustrats foren la base teòrica per lluitar contra l'estructura econòmica i política de l'antic règim. Els seus principis varen agradar molt, sobretot a la burgesia, que va veure en la il·lustració la manera més ràpida d'accedir al poder polític. Alguns dels intel·lectuals i llencs més influïts per la il·lustració foren el menorquí Joan Ramis i Ramis, que va escriure sobretot en català, i els mallorquins Bonaventura Serra i Ferragut i Joan Baptista Picornell Gomila, que va participar en les primeres conspiracions liberals espanyoles. Quin lloc més meravellós, eh? No ho trobau? No sempre va ser així. A finals del segle XVIII va ser reformat. Ara hi volia anar. Però és que sempre se m'adalanta. Va ser el mallorquí Antoni Despuig i d'Ameto qui va donar raig a l'aspecte que té ara. Va transformar aquesta possessió en una vila d'estil italià i va reformar-ne els jardins. Antoni Despuig no era un mallorquí qualsevol. Era un intel·lectual, un amant de l'art, un dels nostres il·lustrats. Va ser molt més que tot això. Antoni Despuig va ser cardenal de l'Església Catòlica. Però permetem que l'admiri pel gran gust que té.
Antoni Despuig era fill del comte de Montenegro i nebot d'un arcabisbe. Ordenat prèvere, aviat fou nomenat canonge de la Seu de Mallorca. Va ser membre destacat de la Societat Econòmica Mallorquina d'Amics del País, que d'acord amb alguns dels ideals de la Il·lustració, promovia millores econòmiques com la difusió del conreu de l'ametler. També impulsà l'elaboració de l'extraordinari mapa de Mallorca del geògraf Julià Ballester Mas, gravat el 1785. Arcabisbe de Sevilla, passà a Roma i es convertí en un dels consellers de Pius VII, que el nomenà cardenal. Acompanyà el papa en el seu exili a França i fins i tot pagà les despeses del viatge. El cardenal Despuig reuní un gran nombre d'antiguitats romanes que passaren a raixa. Va ser una de les personalitats mallorquines més destacades en el pas del segle XVIII al XIX. Deixem de parlar de les altres esferes i comencem a tocar de peus a terra. En un lloc com aquest, val la pena. Som a Cabrera, tot un paradís natural. Hauries d'anar cap a la Miranda. Cap a la Miranda? Sí, després de la fonda, saps? Sí, la fonda, la Miranda. Vinga. Joan. Van. Vas en direcció contrària. Direcció contrària. No has estat mai a Cabrera? No. No m'ho puc creure. No, i de gràcies que gent com jo no ha trepitjat mai aquesta illa, s'ha mantingut intacta, així com la veus, així que de res, eh? De res, no m'has donat ses... Cabrera s'ha mantingut així perquè ha estat una reserva militar durant molts anys i després s'ha protegit molt bé. L'any 1991 fou declarada Parc Nacional. En tot cas, s'ha mantingut verge i ara la podem gaudir tots, intacta, un privilegi. Però qui no la varen gaudir gaire, per no dir gens, varen ser una tropa de milers de soldats francesos que varen passar aquí una bona temporada a mitjans de segle XIX. Sabeu què feien aquí, una tropa de milers de soldats francesos? I vos asseguro que no era turisme. A l'inici del segle XIX, Napoleó, que es va fer coronar emperador el 1804, dominava Europa. Espanya, que encara era una potència important a causa de les seves possessions americanes, es va anar convertint en un satèl·lit francès. Ni el rei Carles IV ni el seu primer ministre Manuel de Godoy li varen saber aturar els peus. En aquella època era ministre d'Hisenda el mallorquí Miquel Gaietà Soler, un il·lustrat que procedia d'una família del poble i que havia promogut reformes a Eivissa. Impulsà diverses reformes per limitar el poder dels privilegiats, però també augmentar els impostos sobre el vi, i amb això es va posar les classes populars en contra. En plena crisi de l'antic règim, aquesta pujada d'impostos provocà una important revolta a Mallorca contra els seus familiars i partidaris. Miquel Gaietà Soler va ser destituït el 1808 i el 1809 va ser assassinat a Castella. Quina pau. Les Illes Balears varen ser dels pocs territoris europeus de la corona espanyola, que no varen ser conquerits per les tropes napoleòniques a la Guerra del Francès. Però les Illes Balears varen tenir un paper a la guerra. S'utilitzaren els hospitals del Port de Palma i de l'illa del Llatzeret al Port de Maó. I així és conegut a Menorca, l'illa de l'Hospital. Allà els soldats es recuperaven. No com aquí, a Cabrera. Aquí els soldats ho varen passar molt malament. A partir del 1807 i com a aliats, les tropes franceses anaren ocupant bona part d'Espanya. El maig del 1808, Napoleó va abdicar Carles IV i Ferran VII i traspassar la corona de les Espanyes al seu germà Josep I. Però a Madrid el poble s'alçà contra els francesos i començà la Guerra del Francès o Guerra de la Independència. Poc després, a Mallorca, es creà una Junta Suprema de Govern per lluitar contra els francesos en nom de Ferran VII i fer la pau amb els britànics. Les Illes Balears es convertiren en rereguarda de l'esforç de guerra hispànic i enviaren tropes, municions i queviures a Catalunya i València. A més, una onada de refugiats arribava a Mallorca i Menorca fugint dels desastres de la guerra.
A la península, per a sorpresa de tota Europa, els francesos foren derrotats a les batalles de Bruck i de Bailén. El 1809, bona part dels presoners francesos d'aquella darrera batalla foren enviats a les Illes Balears. La majoria dels oficials restaren a Mallorca i alguns centenars de francesos passaren a Menorca i a Eivissa, però la majoria, gairebé 5.000, varen ser confinats a Cabrera. Joan, on ets? Som aquí. Què fas? Som aquí. Quina càmera? Podem mirar? Ah, estava investigant. Aquí els francesos ho tenien molt bé per sobreviure. Aquí hi ha de tot. He dit romaní, ser meva perdina jove, ho arregla tot en romaní. Mira, fins i tot he trobat això. Joan, ets a un parc nacional, no pots tocar res. Perdó. Si tothom fes el mateix, no en quedaria res de Cabrera. Joan, què tens? Estic com amaretjat. Què has fet? Que m'he menjat unes arrels que m'han dit que tenia proteïnes i... Bé, m'havia de sentir com els francesos, no? Però... Bé, no serà res. Ja veuràs que se't passa tot d'una. No, segur que menjar coca cosa dolenta. Si jo no poder sortir de Cabrera, enterrar-me en el castell, això és el final. Els soldats francesos varen ser-hi 5 anys i tu no sobrevius ni un de matí. I si m'he menjat coca al·lucinogen? Que aquí hi ha molt d'endemismes i tots tenen coca component opiaci. Segur. Final. A l'illa de Cabrera, els soldats presoners de l'exèrcit de Napoleó conegueren la fam i les malalties i foren molts els qui trobaren la mort. Varen ser mig abandonats per unes autoritats, tant les illenques com les estatals, que es trobaven en guerra i sempre tenien escassos recursos. Molts ja arribaren en molt mal estat a Cabrera i en els primers mesos es moriren uns 1.200. Alguns fugiren, d'altres foren bescanviats per presoners espanyols o pel seu allistament en els exèrcits espanyol o britànic. Durant el seu confinament construïren barraques, un hospital, treballaren les poques terres aptes pel conreu i crearen la seva pròpia societat. Només en va sobreviure un de cada quatre. Els supervivents pogueren tornar a França una vegada acabada la guerra, el 1814. Encara que és ben cert que passaren moltes de penalitats, aviat es va difondre, sobretot a França, la fama un tant exagerada de Cabrera com a illa de la mort. Ja ho veus. Tot és relatiu. Un paradís com aquest pot ser la pitjor presó. El captiveri dels francesos a Cabrera va ser molt dur. Diuen que fins i tot practicaren la coprofàgia. Practicaven què? Coprofàgia, Joan, però no fa falta que ens aturem en això. No, m'interessa, no havia sentit aquest detall. Què vol dir això de coprofàgia? Però si tu saps grec... Ah, naturalment, perdona, sí, clar. Copro vol dir fens, excrement, i fàgia, fagíem, menjar. Menjaven es... No, per favor. Això diuen. Canviem de tema, anem a una altra cosa. Entre el 1808 i el 1840 es va viure una forta lluita a Espanya entre els partidaris de l'antic règim, o sigui, de l'estamentalisme, la monarquia absoluta i els privilegis de l'Església, i els liberals, que volien crear una nova nació espanyola basada en la igualtat jurídica, els drets de l'home, la llibertat de comerç i la limitació del poder de l'Església. Varen ser aquests darrers els que acabaren imposant-se. Això sí, els més moderats. A les Illes Balears, el liberalisme arrelà sobretot en els nuclis urbans com Palma, Mahó i Eivissa-Vila. Socialment, hi havia alguns nobles, clergues i molts professionals liberals i comerciants. També hi havia molts funcionaris peninsulars i tenien el suport de la comunitat xueta. Alguns dirigents destacats varen ser el bisbe de Mallorca, Bernat Nadal, diputat a les Corts de Cádiz de 1812, el comte de Montenegro, Ramon Despuig, i l'aragonès Isidoro de Antillón. No només Cabrera es va mantenir intacte,
Valldemossa és ben bé igual de fa uns segles. Bé, si traïm els bars, els restaurants, a qualsevol organització... I les caixes d'estalvis, les botigues, autocars, bé, turistes... Bé, però ja ens entenem. Però que no és guapo, això? I de l'any 1838, una parella d'enamorats que venien de París passejaven per aquests carrers. Venien aquí cercant tranquil·litat, inspiració i un bon lloc on ell pogués recuperar-se d'una malaltia pulmonar. Eren un músic i una escriptora. Molt bé. Ella nomia Aurora, però es feia dir George Sand. I ell, compositor, es va convertir en un dels màxims representants de la música del romanticisme. George Sand i Frederic Chopin a Valldemossa s'establiren a una cel·la de la Cartoixa. Aquesta història tothom la sap. Sí, però a Pintura no vos heu demanat com dos artistes de mentalitat tan oberta varen allotjar-se a la Cartoixa. Un monestir, un edifici de l'església. Un any abans, la Cartoixa havia estat expropiada, és a dir, que havia passat de ser de l'església a passar a mans de l'Estat. Va ser una de les expropiacions de la desamortització que va causar aldarulls a les Illes Balears. La desamortització va ser un procés econòmic iniciat per Manuel Godoy a tot l'Estat espanyol i que consistia en posar al mercat, traient a subhasta, terrenys de l'església que no es conreaven, considerades terres mortes, perquè no se'n traia cap profit econòmic. Va ser un daltabaix per la comunitat religiosa de tot l'Estat. L'església veia com perdia bona part de les seves propietats. Però aquest procés canviaria molt les coses. Amb les desamortitzacions, l'Estat volia augmentar la riquesa del país. La subhasta de terres de l'Església va fer créixer la burgesia i una nova classe mitjana de petits propietaris de terres. Els liberals modificaven així l'estructura de propietat de l'antic règim. El nou Estat burgès avançava. Posats a repartir, jo amb aquest en sa balconet d'allà dalt. No aniria malament un despatx o una torre de xacla de vuit. Jo també m'inspiraria. No m'estranya que en Chopin fes obres immortals. Aquí a la Cartoixa també hi va passar una temporada el polític Gaspar Melchor de Jovellanos, que va estar empresonat al castell de Bellver. Clar, per ventura no va dir que havia arribat al lloc més hermós del món. Què fas? Joan! Un respecte als documents històrics, primer de tot, però estan desordenats. Salta de CD a CF. Salta CD. Estranys. No toquis res. No. Les desamortitzacions provocaren problemes a les Illes Balears, però l'any 1835, on més agitació hi havia, era a Manacor. No és vera, Joan? Sí, sí, cert. Manacor. Més ben que jo... Ara vinc. A la segona meitat dels anys 20 i en els primers anys 30 del segle XIX, els sectors partidaris de l'absolutisme monàrquic es varen identificar amb el germà del rei Ferran VII, l'infant Carles Maria Isidre, i varen ser coneguts com a carlins. El 1833 esclatà una autèntica guerra civil, ja que, a la mort de Ferran VII, el succeí la seva filla Isabel I. Però Carles es considerà amb dret al tron. A Mallorca, alguns dels principals baluars de l'absolutisme eren Campos, Llucmajor, Algaida i Manacor. Socialment, tenien el suport dels sectors que no s'identificaven amb el liberalisme econòmic, com part de la noblesa i dels partits propietaris pagesos, i sobretot, bona part dels ordes religiosos. La sublevació carlista va tenir conseqüències. El govern liberal de Mendizábal va aprofitar per exclaustrar i desamortitzar tots els béns dels ordes religiosos. Això vol dir que es varen suprimir els ordes religiosos i que només a Mallorca 801 persones varen haver de canviar de moda de vida. Atenció, atenció. Si algú ha vist un home amb americana vermella i molt repentinat, que avisi immediatament de seguretat. Joan, i ara què has fet? Jo? L'1
L'únic episodi violent que es va viure a les Illes Balears relacionat amb la Primera Guerra Carlina fou l'anomenada Llorençada, també conegut com Es Rebombori. Va ser un alçament dels partidaris carlistes manacorins. Va tenir lloc a Manacor el dia de Sant Llorenç de l'any 1835. Aquell mes d'agost, les cases de 24 liberals manacorins aparegueren embrutades i per aquest fet alguns carlins foren detinguts. El dia 9, els carlins manacorins es reuniren, alliberaren els presos, proclamaren com a rei l'infant Carles a Manacor i tancaren alguns liberals. L'endemà, un contingent de tropes liberals procedent de Palma ocupà Manacor sense resistència i s'inicià la persecució dels carlins, un dels quals fou condemnat a mort. També hi va haver altres conspiracions carlines que no arribaren a esclatar, com la d'Eivissa, descoberta gràcies a una delació que va provocar una quarantena de detencions i dues condemnes a mort. Tots els episodis violents fossin com aquest. A les Illes Balears, la fi de l'antic règim no va ser tan dràstic com a França. Allò va ser una revolució. Aquí la noblesa perdé els seus privilegis, però a Mallorca, a la meitat del segle XIX, de 10 grans propietaris, 9 eren nobles. I tot canvi implica enfrontaments, guerres, patiments. Davant d'un canvi sempre hi ha partidaris i detractors, però sense la Revolució Francesa no tindríem ni llibertat ni igualtat. El feudalisme i l'absolutisme, qui sap si encara pervivirien. Llibertat, igualtat, fraternitat, però quantes persones varen morir seguida? Liberté, égalité, fraternité ou la mort. Aquest era l'altre lema, el no oficial de la Revolució Francesa. La llibertat és un bé molt preuat, però la vida encara ho és més. Han passat 200 anys, però continuen passant les mateixes coses. Morts, dictadures, guerres, morts per la llibertat. Però bé, això és una altra història. I la setmana que ve.